Molt bones, estem aquí al plató de Fitel de l'Ono Music Festival. M'acompanya Borja, integrant d'Inure, un grup, un equip, uns productors, uns músics, uns DJs de Blanes en aquest cas. Correcte. Ens acompanya perquè volem que conegueu el talent local, volem que conegueu el cas d'uns productors, uns músics que tenim aquí a la zona que fan les seves pròpies produccions, que són DJs i que, bueno, jo fa molt de temps que els segueixo, que els conec personalment potser no tant, Sí, però sóc un stalker d'Inure des de fa temps, la veritat, us he anat seguint i és molt guai la vostra feina. Llavors, Borja, benvingut aquí al plató. Merci. I si ens vols explicar una mica qui sou, com naixeu, què porta dos nois d'aquí de la zona a posar-se a produir, a treure temes, temes amb molta professionalitat, en sellos discogràfics importants i a tirar aquest projecte endavant. Doncs mira, bueno, primer de tot agraït d'estar aquí, només hi puc ser jo, però Inure som dues persones, el Marc, el meu company, que per temes de feina no ha pogut venir, però donar-vos les gràcies perquè estem encantats els dos d'aquesta oportunitat. I Nure neix com a tal el 2020, però la connexió del Marc i el Borja comença el 2015-2016, quan els dos anem a estudiar el grau de tècnics de so a Barcelona i ens coneixem. Som companys d'aula, ens coneixem, veiem que ens agrada més o menys el mateix estil musical i allò que quedes algun dia per punxar, el punxar porta a voler començar a produir, a fer les teves mescles, a fer els teus mashups per si surt algun bolo anar-ho provant i veiem que tenim una sinergia, que ens portem superbé, que quedar les tardes nosaltres quedaríem per jugar a la Play, nosaltres quedàvem per fer temes i neix així una mica el primer projecte que fem, que és una mica música més mainstream, més comercial, el que parlàvem abans, i arriba el 2019-2020 que tenim una residència en un hotel i ens donem compte de que comencem a fer la nostra música, hòstia, anem a començar a punxar-la. I diverses festes que fem veiem que va funcionant, el tema una mica més underground ens va agradant, va funcionant i diem, hem de donar-li un gir perquè al final ja teníem un nom artístic que estava associat a això, el concepte una mica més mainstream i diem, resetegem, arriba el que parlàvem, pandèmia, que serveix jo crec per reset per diversos artistes i és el nostre cas i comencem a tirar el projecte d'Inure endavant. Molt bé, una bona explicació. Perquè vosaltres partiu de... O sigui, què va ser primer, diguem, el DJ o va ser primer el productor? Com ho descriviríeu, això? Jo crec que va ser primer el DJ, de petites festes, començar a punxar, doncs el que et deia, acabes punxant temes d'altra gent i tu veus que els artistes principals, hòstia, fan els seus temes, punxen els seus temes, és el que et pot diferenciar una mica. I diem, doncs anem a començar-ho a provar. I comencem amb això, a fer els nostres petits mashups, petits edits, petits remixos i al final diem, per què no traiem música original? I comencem a intentar plasmar el que a nosaltres ens agrada punxar però donant-li el nostre estil. Molt bé. Quin creus que va ser el punt d'inflexió en quant a llançaments en diferents discogràfiques? El punt que va dir, ostres, tenim un llançament en una discogràfica que ja tindrà repercussió perquè al final teniu bastants oients a Spotify i bueno, les vostres cançons crec que han tingut bastant de repercussió i han arribat a bastanta gent. Sí, jo et diria que sobretot és la llet que vam tenir, que és la primera cançó que traiem com a Inure, que és a I Feel, que el firmem per Embassy, que és un segell molt gran, que s'han tret temes, bueno, han firmat artistes com David Guetta, Cedric Gervais, ha firmat gent important i vam enviar la demo per provar i van dir, ostres, sí, ho volem treure per aquí. I ràpidament el tema va funcionar, vam tenir suports de DJs importants, va descarregar el tema Paco Osuna, va descarregar el tema Richie Houghton, va descarregar el tema Kryder, o sigui una mica de tot tipus d'artistes, però veiem que funcionava. Wow. I res... Parlem de noms ja... Sí, increïble que nosaltres de passar a fer música que ens estem punxant nosaltres, com a molt algun suport d'algun artista mitjà, aquesta gent va ser com, ostres, pues el que hem començat a fer, el que hem apostat, pues funciona. Totalment. Ostres, ha de ser un plaer veure que al final la teva música acaba arribant a altres escenaris i veure gent gran, gent d'aquest calibre punxar. Sí, i va entrar playlists de Spotify bastant potents, com el Night Rider, coses d'aquestes, Low Key Tech, Electronic Rising, i clar, tu veure les playlists que jo escolto
i veure temes de gent important de la indústria i veure el teu tema allà posat, la veritat aquesta sensació és increïble. Com va ser aquest moment? Quan vau veure que us van enviar un correu dient a Embassy us va enviar un correu dient que us ho publiquem això? Qui ho va veure primer, qui li va dir a l'altre, què vau notar en aquest moment? Perquè imagino que ha de ser un moment d'eufòria. No recordo ben bé com va ser, però sí que recordo... Clar, era pandèmia ja, i me'n recordo estar parlant amb el Marc algun dia a l'estudi, perquè no ho he dit, el Marc viu a Barcelona i jo visc a Blanes. Sou originaris de Blanes, els dos? No, únicament jo. El Marc és de Barcelona, de Sant Vicenç dels Horts, i clar, sempre hem d'estar en videotrucades, a Skype, el que sigui per anar fent les produccions junts, ens anem enviant les coses i en una d'aquestes va dir, hòstia, no me'n recordo qui va ser, has vist el correu que ens han contestat, que volen el tema? I hòstia, una adrenalina, un xute bèstia. Molt bé. Teniu propers temes que sortiran? Teniu coses? Esteu treballant? Esteu en un moment ara de descansar? Doncs t'he de dir que sí, que tenim un parell de temes, un parell en solitari i que recordi bé 2 col·laboracions. Molt bé. I bé, amb ganes de que surtin i... Molt bé, la màquina ja veieu que no para Minorer. Pues, si us sembla, ara ho hem parlat i ara jo crec que la gent es mereix escoltar-ho, no? Sí. Crec que avui ens has preparat una cosa una mica més especial, no? Sí, perquè el tema això, com que anàvem a parlar de producció, dic, mira, una de les coses que volia dir... Perquè parlant de producció, tu ets més de posar el filtre dins del Serum o llavors poses un altre plugin i li poses un altre filtre en allà? Jo sóc d'externs. Hauríem d'entrar ara aquí. A nivell tècnic. Un dia estaria bé aquí amb un ordinador, pantalla i començar a explicar. Ja hem parlat abans en una altra taula que hem tingut una xerrada que un dels projectes, una de les coses que ens agradaria és tirar endavant xerrades d'aquest tipus o un podcast musical de la zona. T'apuntem també, seria espectacular. Sí, perquè segur que hi ha gent que està començant, que està a l'habitació de casa seva començant a fer música, que, bueno, com jo en el seu moment, que qualsevol cosa xerrada que hi havia me n'anava, si portava l'artista a l'ordinador i ensenyava com feia, ja que fos a nivell del filtre que col·loca, la cadena de màster, d'això, i jo ja anava i al·lucinava. Tots hem estat aquí, Sí. Jo com a petit productor que també he passat tot això, també ho sé. Sí. Parla'ns un moment de la sessió que ens tens preparada per avui. Doncs la sessió volia donar valor a tots els DJs i sobretot als productors a nivell de producció que hi ha a nivell espanyol, que hi ha molt bons artistes fent música tant per ells com per altres artistes a l'ombra i que crec que no se li dona el suficient valor. I s'ha d'exterioritzar això, mostrar que és un producte que funciona, que els artistes ho van punxant a escenaris d'arreu del món i això, una sessió íntegrament de produccions de talent espanyol i de produccions nostres, edits nostres, mashups, remixos. Pues Borja, estic amb moltíssimes ganes d'escoltar-ho. Et deixaré per tu l'escenari, jo baixaré ara aquí a baix, m'agafaré alguna cosa per veure i disfrutaré durant una bona estona d'aquesta sessió que ens faràs. Perfecte, doncs merci, moltes gràcies per l'oportunitat. Un plaer.